Hola a tots i totes. Aquest treball ha sigut realitzat per Alba Montoro, Yasmin Sánchez, Javier Contreras i jo, Marta Estarca. Voldria plantejar una qüestió. A quants filòsofs i filòsofes coneixes? La majoria de persones em dirien més noms d'homes que de dones. Doncs avui anem a parlar-vos sobre una dona de gran intel·ligència, anomenada Diotima de Mantinea. Allò important en Diotima no és la seva aportació en certs temes, que també ho és perquè va introduir conceptes inexistents fins a aquella època, sinó pel fet de que en un món ple d'homes masculí, la presència d'una dona és relevantíssima. Cal recordar que l'organització política de la Grècia clàssica fins als segles IV a.C. era el de les ciutats-estat, o polis, i eren independents, cadascuna amb el seu propi govern, compartint una mateixa cultura, unint-se entre elles i al mateix temps enfrontant-se en guerres. Una de les coses que causen sorpresa és la diferència entre la virtut del marit i la virtut de la dona. L'home tenia el càrrec d'aportar els diners o recursos per a la casa, mentre que la dona havia de mantindre'ls i gastar-los d'una manera que poguera sostindre els fills i alimentar-los. També solia dir-se que l'home només podia créixer fora del lloc on vivia, mentre que el treball de la casa i la neteja era per a les dones. Aquestes tampoc podien assistir a actes ni accedir a l'educació, de manera que estaven excloses de tot tipus de vida social. Si tenim en compte aquestes coses, el fet de que una dona aparega en una obra en la qual, a més, ella és la intermediària, té molt de mèrit, ja que ella està portant un coneixement que sol s'atribuir a la figura masculina. Sòcrates recorda els seus ensenyaments i aportacions sobre l'amor immortal. Al banquet es manifesta dient que l'amor, segons ella, és el camí a la immortalitat. Aquest desig d'aconseguir la immortalitat és el que condueix a les persones a procrear, tindre fills, a fi de generar una continuïtat de l'ànima, ja que aquesta no és eterna. La teoria platònica de l'amor s'expressa a través del mite d'Eros, amb l'objectiu de buscar la bellesa i el bé. Els 6 discursos mostren una panoràmica de l'amor a partir de les diferents persones que s'hi troben. Sòcrates fa la seva crítica a través dels 5 primers diàlegs i en el seu, Plató plasma el que serà la seva teoria. La primera idea de Diotima, i que representa la creença de Plató, és que l'amor és l'ànsia d'immortalitat, anhel de vèncer a la mort. La persona és conscient de que morirà algun dia, així que decideix tindre fills perquè la vida humana continue. La segona idea és la de la bellesa. Hi ha molts tipus de bellesa, començant per la bellesa sensible i acabant amb la bellesa del savi, que consisteix en arribar al coneixement màxim, és a dir, el que considera que l'amor a la filosofia és el més noble de tots. Recalcar la seva aportació sobre els termes mitjos, és a dir, una cosa que no és bella no té per què ser lletja. Al igual que això, entre els homes i els déus existeixen els dimonis. L'Eros, segons ella, és el dimoni, i com que aquest vol coses bones i belles, no pot tractar-se d'un déu, ja que el déu no desitja. L'Eros és bàsicament la unió entre els dos mons, el dels déus i el dels homes, la immortalitat i la mortalitat. Actua com una espècie de portaveu. Per això dèiem que es troba al mig i intenta arribar a la immortalitat. Ara que coneixem algunes de les seues idees, hem de plantejar-nos: si les dones no participaven en aquest tipus d'actes, per què apareix Diotima en el banquet parlant sobre l'Eros i no un home? Hi ha alguna raó específica? Una de les raons és perquè es creu que les dones són més receptives i sensibles amb allò diví. La segona raó és que com Plató necessitava una dona i com que no podia introduir-la físicament, ho fa amb l'ajuda de Sòcrates, que es converteix en el mitjà de transport de les seues idees. Segueixen havent dubtes sobre si Diotima va ser una persona real o si és un personatge inventat per Plató. El fet de que Plató va ser l'únic en anomenar a Diotima, no com altres persones de les quals molts han parlat, és un argument que aposta pel personatge i no per la persona.
L'argument que aposta per la seva existència és que Plató sempre ha utilitzat personatges històrics reals, de manera que hauríem d'incloure aquest com un més, així de simple. Ja concloent, considere que aquestes aportacions van suposar un avanç en idees, és a dir, els posteriors filòsofs van poder tindre unes bases a partir de les quals construirien altres pensaments. En quant a la concepció de l'amor, no estic d'acord perquè no crec que el seu objectiu siga la immortalitat i aconseguir la bellesa. Tot això em sona massa estratègic. Com deia a l'inici del vídeo, el fet de que fora una dona la que proporcionara aquells coneixements ja suposava un triomf en aquella època, però sobretot hem de recordar que és totalment inacceptable i discriminant la no presència de les dones en qualsevol àmbit. Cal dir que en l'actualitat és necessari continuar reivindicant que la igualtat passe de ser merament formal a ser efectiva en el dia a dia de les persones, no sols el 8 de març. Per a que això fora possible, els polítics haurien de prendre mesures per corregir les desigualtats salarials i socials de les dones. Espero que vos hagi agradat el vídeo i torneu pront al meu canal. De moment, l'única cosa que hem de fer és treballar tots junts per aconseguir la igualtat entre gèneres, que amb petits detalls de la rutina podem anar assolint. Gràcies.